¿Sabes quién fue la primera programadora de la historia? ¿Y la mujer que redefinió lo que nos hace humanos? Ada Lovelace y Jane Goodall. Ellas fueron dos de las grandes protagonistas del mes de octubre. A ambas rinde tributo el proyecto Dones de Ciencia. Con este mural lleno de vida y color, la Universidad Politécnica de Valencia y el Centro de Innovación Las Naves del Ayuntamiento de Valencia rinden homenaje a Jane Goodall, una mujer extraordinaria cuyas investigaciones sobre el comportamiento de los chimpancés revolucionaron a la comunidad científica y establecieron las bases de la primatología moderna. El mural es obra de la artista y muralista gallega Lidia Cao. He querido hacer a una Jane Goodall mirando hacia un futuro con mirada amable y esperanzadora un poco. Y detrás, bueno, todo lo que ha llevado con sus estudios y acompañada de uno de los chimpancés. El mural ocupa toda la pared situada junto al cine de Biopark. En él destaca la figura de Jane Goodall, quien dirige hacia el futuro una mirada cargada de expresividad y esperanza. Más que nada descanso y relajación, un poco también de paz visual y del entorno, ¿sabe? Un poco que acompaña al entorno en el que se encuentra. Todo ello con un dominio absoluto de la línea y un cromatismo en el que Lidia Cao combina el verde de ese entorno con los tonos grises y marrones de Goodall y del chimpancé que le acompaña. Con este son ya 12 los murales que llenan nuestras calles de arte y ciencia gracias al proyecto de murales Mujeres de Ciencia impulsado por la UPV y Las Naves y que cuenta con la colaboración de la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología del Ministerio de Ciencia e Innovación. Ada Lovelace, la primera programadora de la historia, saluda ya cada dia a tot l'alumnat d'aquest institut de València. Ho fa amb un mural d'Elisa Capdevila, dins del projecte Dones de Ciència. Vaig decidir fer-li un retrat, el més simple que hi ha, fer-li un retrat amb un llibre per mostrar que és del món intel·lectual, diguéssim, i sense més, un retrat sobri, amb tons monocroms. El mural plasma a la perfecció el domini de Capdevila de la pintura figurativa. Es tracta d'un retrat sobri al qual Ada Lovelace sosté un llibre carregat de significat. És com una pista, no? Al final el que va fer la Ada és tot teoria, perquè diguéssim l'algoritme que va crear en el seu moment tampoc es va poder aplicar de forma física, no? I llavors, doncs, representar-ho amb un llibre ja et diu, bueno, pertany a algú del món intel·lectual i d'aquí ja pues, cadascú pot anar buscant una mica més d'informació sobre ella. A més, l'artista li dona a la imatge el seu toc personal. I el que sí vaig voler és donar-li un toc una mica més de color i llavors el que vaig fer tècnicament és utilitzar dos tons, perquè hi ha tons verds i tons vermells al mural. Les llums estan fetes amb tons més freds, verds, i l'ombra està feta amb tons més càlids, el qual crea un contrast que també és una mica més interessant a la vista. Amb aquest homenatge d'Elisa Capdevila a Ada Lovelace són ja 13 els murals que visibilitzen a científiques de referència internacional als nostres carrers, sempre de la mà de destacades figures de l'art urbà. Per mi l'experiència ha sigut superpositiva, o sigui, projectes així, són necessaris i a més que els artistes siguin dones també, no? Per seguir una miqueta amb valoritzar les dones en els àmbits que no són gaire femenins, com per exemple l'Street Art. Tota la informació del projecte està disponible al web www.donesdeciencia.upb.es.